Tanquem avui un període excepcional. No és habitual que 4 mesos del mandat que acabi, si no és per una causa de força major, doncs hi hagi una situació d'aquesta mena. És així, i els ciutadans de Girona ho saben i nosaltres ho sabem. És també una situació molt especial que aquest govern ha intentat tancar amb la màxima coherència i discreció. I així és, quan l'alcaldessa va demanar als altres grups de la seva coalició trobar la fórmula millor, en què com a alcaldessa se sentís més línia reforçada, jo penso que, malgrat matitzacions que podíem dir sobre si urbanisme aquí o urbanisme allà, jo penso que quan una alcaldessa demana que el mandat que va bé en aquestes circumstàncies ha de tenir per part del seu govern doncs totes les facilitats. Això ha de ser així i per tant no ens n'empenedim, al contrari. Ara bé, també és cert que el ple de l'altre dia va ser un ple molt especial i també interpretable. Tots l'hem interpretat poder d'una manera o d'una altra, però clar que una persona que hagi estat 21 anys en el lloc millor que és l'Ajuntament en el qual tu tens la teva ciutat, doncs deixi l'escó buit. Jo pensava que això era un silenci que parlava. Un silenci que parlava i que permetia als ciutadans i ciutadanes prendre la seva conclusió. M'ha estranyat i m'ha estranyat que algú digués que s'havia prohibit parlar. Ja ho sabeu, tots els que sou portaveus, que des del govern de la ciutat no es va dir que es prohibia parlar, sinó que senzillament pensàvem que en un acord que en l'absència de regidor i per tant de no donar explicacions del per què se n'anava no era poder oportú per la mateixa ciutat entrar en un debat in absentia. És això. Jo penso que això ha de quedar clar. Hi ha silencis que parlen. Deien alguns que la història pot absoldre de decisions o el contrari. Jo no ho sé. La història de vegades, segons qui l'escriu, pot dir una cosa o una altra. Però 4 mesos de les eleccions, la història quotidiana, la història d'avui, la normalitat en la qual la Guàrdia Urbana entra, demostra que hi ha un camí que representem aquests 25 regidors i regidores ara, avui, que és el camí de pensar que no hi ha millor dignitat i no hi ha cosa que mereixi més explicacions que formar part de l'Ajuntament o deixar-lo. Si hi ha silenci, el silenci parla. Moltes gràcies, senyora Alsina. Sí, gràcies, alcaldessa.